escolta, està bo la Fideuà. El primer que hauríem de fer és aplaudir. Tenim allà el cuiners. Ei, moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Bé, escolta, ara tot l'equip de la Santa Penya ara procedirà a fer la cloenda de la Santa Penya d'aquest any. Però jo simplement volia aprofitar l'ocasió per donar les gràcies a tots per aquesta festa major, donar les gràcies als veïns i veïnes per participar de la festa major, perquè sense els veïns i veïnes això no té cap sentit, perquè la festa major és per tots. Donar les gràcies als treballadors de l'Ajuntament, a tots, vull dir-ho així per no deixar-me'n cap, perquè gràcies a la feina de tots els treballadors de l'Ajuntament podem fer aquesta festa major, i gràcies a la comissió de festes, que també sense ells seria impossible. Per tant, gràcies a tots, esperem que heu tingut una bona festa i fins l'any que ve.